interpretarem una princesa d'empenta. Hi havia una vegada un rei i una reina que no tenien gaire aptitud per regnar. Sempre perdien totes les guerres i ho feien malbé tot. Tan malament es van anar les coses que a la fi van acabar vivint en un carro instal·lat a la vora d'un riu en un bosc espès. Marit meu, us he de donar una notícia. Espero que sigui bona. És molt bona, estic esperant una criatura. Sí, bona. Quina feinada que m'espera. Ara em casaré el dia a canviar el bolquer. No et queixis, que Ernesto pots anar a rentar el riu. Sí, tinc un lloc per rentar i per vostè. Sí, pitjor, jo que treballo a la font no tinc res per ficar l'olla. Que bé, tindrem un nen que deixarà i es casarà amb una princesa rica i recobrarem la nostra fortuna. Bona idea. Russell, ja ha nascut la criatura, és una nena. Ai, quina mala sort que tenen, pobra llet. Amb la il·lusió que ens veia tindre un nen. Uf, una nena. És igual, farem petar una fada dolenta que encanti i els seus fills se'n la salvarà. I ja es podrem anar a viure al seu castell. Bona pensada. Li diré Rosamunda. Quin rotllo de nena, no para de riure. És una nena ben pesada. Aquesta nena no para de créixer i ara ens tapa el cap. Majestat, li haurem de fer una tenda per ella sola. I li van fer la tenda, i vestits especials, i joguines ben reforçades, perquè la nena era, com us diria? Era molt poc fineta. Va anar creixent, i com més creixia, la nena més minvava la seva riquesa. Avui la nostra filla fa 18 anys. Anem a felicitar-la. Felicitats, filla meva. Felicitats! És hora que et casis, Rosamunda. Ai, papa, què ha passat? Casar-la. Ja veurem qui la vol. Tu no t'has de preocupar, jo ho arreglaré. Majestat, haureu de buscar una fada dolenta, fer-li enfadar i encanti a la princesa. Bona idea, anem a poder. Mireu, majestat, una fada. On has fet l'embruca? Hola, fada, ets simpleta, bleda i orelluda. No em diguis aquestes coses, que em faràs plorar. Si has de dir coses més lletges o no s'enfadarà. Ruca, condolla. Ai, pobreta meva, i per què l'hauria de cantar jo si no m'ha fet res? No l'hem encertada, és una fada massa bona. Mireu aquella. Hola, fada, ets simpleta, bleda i orelluda. No em diguis aquestes coses, que tinc molt de poder. Ruca, condolla. Piri, converteix-te ara mateix en una granota. Sembla que No tenen fades dolentes o què? Jugueu amb aquella. Mandia, fada dolenta. I a tu, què et passa ara? Ets simpleta, bleda i orelluda. Ah, sí? Doncs ara veuràs. Digue'm què és el que més estimes en aquest món. La meva filla Rosamunda. Doncs ara mateix l'embruixaré. Per fi! Què hi fas aquí? Ets la princesa Rosamunda, tu? Sí, què volies? Soc la fada dolenta i vinc a embruixar-te. I et faré un encanteris d'aquells tan terribles i... Eres una filla infame i desarraïda. Mira com m'has deixat la prova de fada. No veus que soy el que fent? Aconseguiré el meu príncep a la meva manera. La Rosamunda va agafar la seva bicicleta i se'n va anar a viure aventures. Va passar per un punt de boira, va matar dracs i punts gegants, però no hi va haver manera que aconseguís el seu príncep. Avorrida, va decidir tornar a casa. Hola, papa. Hola, mama. I bé, on és el teu príncep? No en tinc cap. Això ja ho veia venir.
Ai, què serà de nosaltres? De què se suposa que hem de viure si tu no trobes un príncep? És un concurs fantàstic i totes les princeses valentes poden provar d'anar al castell. Aquesta és la meva! Hola, noia, em portes amb la bici? Jo soc un fillet. Tu qui ets? Soc una princesa i els meus pares no paren de buscar-me un marit, però a mi no m'agrada cap. Què em passa ara? He escoltat? No, he sentit un anunci per la ràdio. Vaig a veure si trobo el castell. Torna a posar a la ràdio altra vegada. Torna a posar a la ràdio altra vegada. A veure si ho sentit. Torna a posar altra vegada la ràdio a veure si ho sentit. Posa-la. S'ha descobert un castell al nord del llac del Monstre. Allà hi dorm un príncep encantat que es despertarà quan una princesa li faci un petó. Totes les princeses valentes poden provar d'anar al castell. La que es desperti guanyarà un cavall blanc com el de Sant Jordi. M'agradaria molt anar amb tu. Si em deixes acompanyar-te, t'ajudaré tot el que jo pugui. D'acord. Mira el castell. Quina olor tan forta flors, la sents? Sí. Seguim-la, potser que portarà el príncep. I van anar seguint el camí. Mentre feien via, van establir uns quants dracs, van passar per alguns passadissos i finalment van arribar a les habitacions del príncep. La princesa, de tant lluitar, semblava un espantaocells. Però aquí no hi ha res. Seguim l'olor de les flors. Oh, quin ric tan bonic! Oh, quin príncep tan guapo! És el més bell de tots els prínceps que he conegut. Ja t'esperes a fer un petó? Mam! Ets la princesa que va despertar? Sí, què passa? Res, que totes les princeses que havia conegut abans eren bledes i passades de moda. Doncs si t'agraden les bledes, la bledes. No t'enfadis, dona, que quan et dutxis i et perturbis un poc, ja veuràs que bonica quedes. Així doncs, aixeca't d'una vegada, que ja m'estic cansant de tanta jogueta. No m'estiris tan fort. Fes el favor de no ser tan barruera. Em sembla que ets una mica delicat. Et queixes de tot? No em queixo, que m'agrades molt. El vols casar amb mi? Sí! I es van casar i van viure feliços per sempre més. Sempre que podien anaven a cavalcar amb el cavall blanc i els havien donat de premi. El rei i la reina van complir el desig de tornar a ser rics. Van fer una gran festa per celebrar el casori. Va ser de disfresses. Van convidar el follet, la fada dolenta, la fada principiant, la fada bona, els criats i el locutor a la ràdio.